Bueno, bon dia, pues res, estem aquí al peu del Caro, quilòmetre 0 i intentarem pujar cap a dalt. A veure què tal, vinga. Bueno, primer quilòmetre i comencem a tenir bones vistes, Quilòmetre 2, seguim pujant, dos primers quilòmetres bastant fotudets. Bueno, doncs vinga, estem en el tercer quilòmetre, m'ha despistat una mica el cotxe. Quilòmetre 4, a punt d'arribar a la font. Els 5 quilòmetres de pujada, estem ara, arribem a la font. Acabo de passar quilòmetre 6. No m'ha donat temps a gravar-lo perquè feia pujada forta i no... Però bueno, quilòmetre 6. Bueno, ara arribem a l'alçada de la Cabra, per aquí. Portem 8 quilòmetres, 1 hora 45. Bueno, doncs ja estem al mirador, 1.000 metres d'alçada. Es nota la temperatura, La veritat és que... There are a lot of choices waiting to be made. Too many 1.050. Quilòmetre 9. Ja hem passat el mirador. Ara anem una miqueta planets. Portem 1 hora 58. I ja cap a la pujada. Bueno, doncs res, la cruïlla amb la pujada del Caro. Aquí. Falten 3,8 quilòmetres. 11 quilòmetres, 2 hores i quart, i estem a 1.166, ja en plena pujada del Caro. Bueno, acabem de passar quilòmetre 12, allà estan les antenes. Quilòmetre 12, falta 1, quilòmetre 13, aquest pròxim quilòmetre és del 10-25. Bueno, ja queda. Bueno, pues res, cim del Caro, una altra vegada. Cim del Caro. Ja està a Montsià, no es veu, de núvols, darrere les cases. I bueno, doncs tota les coses que hem pujat. Bueno, pues res, estem al Caro, estem aquí, a veure l'antena aquí darrere, i vinga, fins la pròxima.